Yeah! Espaieta amb el caloret, Ai, Mari, mala calitxa, Això és ponentar, no? No sé, jo només sé que tinc el parrús que m'ha fet ventosa la caïra, saps? I mal se la caïra se'n ve darrere. Colló! Calla, que sí havíem vingut a contar uns consellets. Clar, perquè som mares i sabem de lo que parlem. Consellets per combatre la calor. Lo primer, ventall a la mà a tota hora. Millor que l'aire condicionat. Botitxa, que manté l'aigua fresqueta. Jo li tiro un poquet de casallet. Calla. Ai. O millor s'està, al supermercat, que no cal que compreu res. Aneu allà a passar la vesprada i ja està. Home, la secció de congelats. Ahí s'està de lujo. Quan comença a caure el sol, es cau al carrer i juga una partida al truc. Truc! Retruc. Truc! Ai, xica, sempre fas igual, no saps jugar. Mari, cuidao amb el raco, no veig que està torxata. Raco, quin raco? Raco de mus? Que borrica és. A veure, quines més cosetes. Ai, banyar-se per la nit en el mar. Jo encara ho faig, Quan hi ha lluna plena, que és quan millor t'hi veus. Em convertisc en lloba. Cuidado que t'arrape. Quin perill que tens? I. Xica, dic. Anar al cine d'estiu i deixeu-se de tant de Netflix. Tu saps la frescoreta que fan la segona pel·li? Jo me porto un llençol i tot, Teta. Males beques em pegue. Això quan ho posen? Quan podrem veure-mos en la tele? És en Canal 9 o...? En punt 2. Encara que lo millor és dormir en conill. Com eres? Tu no ho fas? Jo vaig nueta per casa tot el dia, hasta octubre lo menos. El meu fill ja no s'atreveix a vindre a visitar-me sense avisar. I un que sap tot el món, a l'estiu, Tot lo miu. fer-se una bona horxata. Escolta, aquesta està bona, és de panac. Dona, clar, xufatopia. Però això està bona. És fresca. Ve com tu! Vols més coca? No, si jo m'he menjat mig quilo que vaig fotre en coca!